L'Orfeó Martinenc va acabar diumenge passat els actes de celebració del seu 80è aniversari, després d'una setmana en què s'han organitzat en diverses activitats culturals. A partir d'ara, l'Orfeó Martinenc deixarà de ser una entitat exclusivament cultural per incorporar una activitat esportiva, el futbol sala, dintre de les seves seccions. L'Orfeó Martinenc va celebrar la passada setmana la cloenda dels actes organitzats amb motiu del seu 80è aniversari. El futbol sala s'ha incorporat a les 12 seccions amb les que compta l'Orfeó. Els veterans del Real Club Deportiu Espanyol i el Centre Moral del Clot van jugar al partit inaugural. Entre les diferents activitats, cal destacar el Festival de Dansa Catalana, que va comptar amb la participació de l'Esbar Montserratí Martinenc. Les importants ha sigut, jo crec, mantenir l'entitat, perquè dins les èpoques que hem passat tan dolentes, poder mantenir una entitat com aquesta i estar com estem ara i com hem tingut sempre, que ens hem mantingut a primera fila, hem sabut pues, posar-nos al dia, hem sabut, pues, per exemple, hem sabut pues, tenir un Esbar Montserratí Martinenc, un Orfeó Martinenc, hem sabut incorporar noves seccions degut a l'evolució dels temps, com han sigut els Diables del Clot, el Drac del Clot, els Gegants del Clot. Ara últimament, i en concret amb aquest 80è aniversari, hem incorporat també una secció nova que és de futbol sala, que ja es va fer la presentació el divendres a la nit. O sigui, jo considero que ha sigut una entitat que, a pesar de tots els mals que hem tingut, de totes les ponderàncies, podem dir que hem hagut d'anar passant, ens hem sigut superar i hem sabut estar on estem ara. L'Orfeó Martinenc s'ha mantingut al llarg de diferents èpoques. Després de la Guerra Civil, va canviar el seu nom pel de Centre Moral de Sant Martí. L'Orfeó ha arribat al seu 80è aniversari perquè s'ha sabut adaptar als diferents temps incorporant noves seccions com els Diables de Sant Martí i ara el futbol sala. Futur, pues, els projectes de moment és anar continuant, anar incorporant noves seccions. En aquest moment puc dir que ja són 12 seccions les que hi ha dintre l'entitat i esperem anar incorporant i anar millorant. Una de les coses que dintre de tot tenim encara aquí que hem de superar és que, per exemple, aquí al Clot tenim uns gegants que no mereixen estar, diguéssim, dins el barri. Perquè el barri s'ha anat modernitzant, tots els barris hauríem de tenir uns gegants com Déu mana. Per tant, jo crec que una de les coses ara és que aquí, en el Centre Moral de Sant Martí, Orfeó Martinenc, que hem sigut els que hem començat amb els gegants del Clot, hem de tenir, si no l'any que ve l'altre, hem de tenir uns gegants de cara i ulls, com tenen tots els barris de Barcelona. El ciclisme